preparando una presentación porque en todos los noticiarios que ven es parla molt de incendios de cuarta, de quinta, de sisena generación, es parla de estos temas y a veces a lo mejor la gente usen y no tenemos claro a qué referís este tipo de incendios. Yo voy a intentar explicar un poco lo que ha sido la evolución de esas generaciones de incendios que parlen. Y yo creo que cuando vean estas diferentes generaciones de incendios, creo que podré mantener el por qué estén en la situación actual que estén, ¿no? Parlo de incendios de primera generación, son esos incendios que comienzan a haber en España a partir de los años 60 del siglo pasado, 60-70, y normalmente ocurrió siempre el abandono rural, conforme que estaba comentando, el abandono rural, la desaparición de ese mosaico agrícola forestal, que cuando había un incendio per causa natural o per causa accidental, pues siempre había zonas que permitían utilizar esas zonas del mosaico agrario forestal como líneas de defensa o líneas de apoyo para evitar que ese incendio agarrara más superficie, ¿no? El reto para el dispositivo va a ser que ya esto va a haber incendios en mucha continuidad de combustible disponible. Desde al no tener ese mosaico, las superficies en combustible eran muy grandes. ¿Quién era la respuesta? Pues la respuesta comienza a ser pues, a la creación de infraestructuras de prevención, tallafocs, apertura de pistes, a ensamblar ciertas pistes y estos temas para intentar que en caso de incendio pues, que la superficie en continuidad fuera lo mejor posible o que permitiera en un momento dado poder entrar. Un poco más avant, para el mes de 80, 90, comencemos a hablar de incendios de segunda generación, aumenta el abandono rural, y por lo cual aumenta esa carga de combustible. Mientras menos es treballa en lo que es la zona rural, tan la agricultura, tan el aprovechamiento del bosque, está claro que va a aumentar la carga de masa forestal. El reto que hemos visto a dispositivos de extinción son incendios en molta menos velocidad de avance que lo que nosotros podemos actuar. Es decir, el incendio comienza a avanzar más rápido de lo que nosotros podemos. ¿Quién es la respuesta? Pues comencemos a trabajar en la inversión en millas de extinción más rápidas, más autónomas, de mayor capacidad, más habilidad a la hora de manejarse y es comienza ya a trabajar en el millas a ellos. La Comunidad Valenciana va a ser de las primeras comunidades que va a comenzar a trabajar en helicópteros de extinción. Continúa a pasar, es clavella en los años 90, final del 90, y comienza a hablarse de incendios de tercera generación. La carga de combustible va a aumentar, por el mateix motivo, el abandono rural, la falta de aprovechamiento forestal, la falta de trabajo y de un treball de silvicultura preventiva, y comiencen ya les onades de calor que volta a ser més freqüents. Tots poden recordar l'any 94, el famós incendi de Mariola, que van tindre una onada de calor tremenda, van tindre pràcticament 3 setmanes en un ponent fortíssim, i de fet en aquestes dates tot l'arc mediterrani estava en flames, no era només la Comunitat Valenciana, des de Cádiz fins a Grècia estava tot l'arc mediterrani en flames. ¿Quién es el repte que es trobar en dispositivos? Es incendios tener molt més continuidad, ni a molta més masa forestal, ni a menos mosaica agrari forestal, y ya comencen en 6 moments en los que en ciertos flancos o sectors de l'incendi n'hi ha zones que ya no hay capacidad de extinción. ¿Vale? Arriba un moment que la potencia que genera l'incendi de foc n'hi ha moments que ya la capacidad de extinción es nula. Ahí ya comienza la respuesta del dispositivo, comienza una inversión en conocimiento, análisis, predicción, para poder comenzar a adelantarnos a esos incendios. Y comienza a hablarse ya de tácticas y oportunidades, y la maniobra pasa a un segundo plan, ya comenzamos a hablar de táctica. La cuarta de generación nos utiliza cuando comienza la urbanización en el paisaje muy cargado de combustible. Cada vez tenemos más urbanización en el mix natural. A tots ens agrada viure en un entorn de natura, en zones de vegetació, d'arbres, que a volta n'hi ha més xalets. Quin és el repte que ens trobem nosaltres? El col·lapse en moltes ocasions
perquè es troben en una interfàs urban-forestal. Han de dedicar molts mitjans a protegir les zones urbanes o semiurbanes o urbanitzades i al tindre que destinar molts mitjans a aquesta protecció d'aquestes zones urbanes que la llei ens obliga, perquè nosaltres en extinció la llei ens marca clarament les prioritats. Vides, bienes i medi ambient, i mig ambient. Per tant, això ens obliga a dedicar molts recursos a la defensa i tindre que deixar en certes ocasions un poc el foc que evolucione quasi lliurement. Val? Quina és la resposta? Pues comencem a la sectorització dels incendis, a la tàctica i implementar una estratègia del coste-oportunitat. Quan parlem de coste no es referís a cost econòmic, es referís al cost operatiu. És a dir, ja tenim que començar a plantejar-se el cost que ens suposa desplaçar els mitjans en un incendi que és una situació dinàmica i valorar molt bé si ens compensa aquest desplaçament de mitjans a aquest punt o a l'altre per poder acabar en aquest incendi. A partir d'ahí, ja a principis de l'any 2000, del segle XXI, passem a la quinta generació i ahí el que es troben ja és una simultaneïtat d'incendis. Ahí ja en aquesta simultaneïtat es donen incendis de primera, segona, tercera i quarta generació. És a dir, en moltes ocasions, tots ja han vist, una simultaneïtat d'incendis en zones geogràfiques no tan alejades i això ja comença a complicar. Quin és el que ocorreix? En moltes ocasions el col·lapse del sistema degut a aquesta simultaneïtat en un àmbit geogràfic molt reduït. Val? Ahí el repte que trobem nosaltres és la necessitat d'implementar una estratègia. Hem passat de la maniobra, que seria el que és la línia de mànega, la línia de defensa, parlem ja d'una tàctica i ja hem de passar a el que és estratègia, és a dir, a tratar aquesta extinció d'incendis a nivell macro, a nivell superior. Ja les superfícies són més majors, tenim vides humanes, tenim béns, tot mesclat, i per tant això ens obliga a començar a elaborar una estratègia en un pla major. Correcte? I ens obliga a analitzar quins objectius s'han de prioritzar, perquè està clar que no estem parlant de que falten mitjans, estem parlant de que n'hi ha incendis, podem parlar d'Evo, que tenim 100 quilòmetres de perímetre. Per tant, n'hi ha que començar a prioritzar a on dediquem els mitjans. I ara estem parlant de la sisena generació, on ja ens ha entrat el canvi climàtic, que segur que el company ho explicarà molt millor. N'hi ha un salto importantíssim en el comportament i la intensitat de l'incendi. L'energia que allibera aquests incendis és tremenda. Vale? Ja passem a el que s'ha denominat també tormentes de foc. Són incendis erràtics, intensos, en una superfície tremenda. Ja comença a interactuar en l'atmosfera, ja, els incendis són tan grans que generen la seva climatologia, la seva atmosfera en ell mateixa, en el que és la zona de l'incendi. I ahí sí que es troben ja cada volta més zones de l'incendi fora de capacitat d'extinció. Hi ha incendis que arriben a produir 150.000 quilowatts d'energia per metro de línia. Per tant, ja l'àrea d'extinció arriba a lo que és la base del foc. El repte, pues, el que parlàvem, una necessitat d'una macroestratègia, tractar els incendis d'una manera molt global i ahí ja comencem a parlar també de l'anàlisi i prendre decisions de a on podem atacar l'incendi i a on no podem atacar-lo, a buscar finestres d'oportunitat que ens donin més seguretat i en ocasions deixar cremar algunes zones per poder atacar l'incendi en zones que podem tindre la seguretat, entre cometes, de que podrem parar-lo. I per aquesta situació dels incendis de sisena generació en eixa simultaneïtat ja comença a parlar-se molt en el tema de l'apoyo a nivell intercomunitats i inclús a nivell internacional. Ha intentat fer aquesta explicació, fer un poc d'història i donar-nos compte en la situació que estem, si ven les notícies, per què estem assistint a aquest tipus d'incendis en aquestes potències, aquestes dificultats per poder extingir-los. I en moltes ocasions, com algú vist en la televisió, inclús tindre que retirar els mitjans d'extinció
per por a un col·lapse d'aquests pirocumulonimbos que produeix el mateix incendi perquè genera la seva atmosfera. I un poc aquesta és la situació que es trobem ara i crec que a nivell polític, a nivell social, hi haurà que començar a plantejar-se la gestió dels boscos, segurament que d'una altra manera, que hem estat fent-lo fins ara.